Voldria començar també parlant de les residències, d'aquest esforç que hi hem posat entre totes i tots des de fa moltíssimes setmanes per part del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies i també pel Departament de Salut. Ara ja són més de 29.000 proves PCR que s'han pogut fer als residents amb molta intensitat en els últims dies. 590 persones residents han retornat amb les famílies per poder passar doncs, aquest confinament i aquestes dates d'epidèmia doncs, dures. Hem pogut fer intervencions i atendre molt aquestes residències classificades amb diagnosi de complexitat, que són 122 i 25 identificades com a crítiques. Però fins ahir són 743 persones reubicades en espais nous i en altres residències. 550 en espais nous, amb 1.333 places que tenim a disposició i 193 trasllats a d'altres residències. Són dos espais a la Catalunya Central, hotels, antigues residències, 8 espais a Lleida, al Pirineu i Aran, que són també antigues residències, habitatges, recursos sociosanitaris i alguns hotels, 4 espais a Tarragona i les Terres de l'Ebre, amb clíniques, residències, antigues residències i hotels, un espai a Girona, que és una residència, i 6 espais a Barcelona, que són diferents clíniques, hotels i residències que s'han pogut trobar per reubicar-hi doncs, totes aquestes persones. Diem també que per part del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, el 29 de març es va repartir doncs molt material a les residències, 310.000 mascaretes, 200.000 guants, 32.000 bates i 10.000 ulleres en aquestes residències. Del 29 de març fins al 7 d'abril ja s'havien repartit 768 unitats d'elements de protecció a residències i el 7 d'abril el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies va realitzar una compra de material per valor de 5 milions d'euros, que va suposar doncs, 4,38 milions d'unitats, 450.000 mascaretes FFP2, 900.000 mascaretes quirúrgiques, 50.000 bates impermeables, 275.000 bates d'un sol ús, 2,7 milions de guants i 8.000 ulleres. I en data 22 d'abril, la darrera setmana, s'han repartit 470.000 unitats de protecció més per part del Departament de Salut, 272.000 unitats entre els dies 21 i 22 d'abril. Això és especialment important a les residències, que puguin dotar-se del material de protecció, que al final no és la protecció individual només dels professionals, sinó també dels residents que hi viuen, que sabem que són les persones en general més vulnerables en aquest virus, que té una afectació molt forta, del qual no tenim encara tractament i que, per tant, doncs, aquestes persones doncs, els hi costa més reaccionar a aquest virus. Tot i així, també hem de dir que hi ha persones grans que han sigut positives i que han negativitzat i que se'n surten. Per tant, amb elements de protecció, sectoritzant bé les residències, fent actuacions, reforçant per part de l'atenció primària, donant un bon recolzament per part dels hospitals, però sobretot in situ a les residències amb tot allò que necessiten i tots els reforços de personal que els puguem anar dotant amb aquestes borses de treball, doncs de ben segur que la situació podrà anar millorant doncs, en els propers dies i setmanes. És molt important aquesta tasca, no només de les proves PCR fetes a residència, que recordo que són 29.455, sinó aquestes gairebé 200.000 proves PCR que ja hem pogut fer en el nostre país. És important posar-hi aquesta intensitat per poder doncs, valorar molt millor doncs, com es comporta l'epidèmia, els casos positius confirmats, també detectar bé aquests casos possibles i poder fer tot el seguiment de les dades acurades perquè aquests propers dies i properes setmanes doncs, ens hem de plantejar que en base a la situació epidemiològica i de les dades doncs, poder prendre aquestes millors decisions. Avui estem al 66% d'ocupació sobre els llits de crítics destinats a Covid. Això vol dir en aquesta capacitat que hem aconseguit triplicar.
I això vol dir també que és un 167% de la capacitat de llits de crítics hospitalària habitual. Perquè ens fem una idea de les xifres. Estem ocupant un 66% avui d'aquella capacitat triplicada, però això representa un 167% de la capacitat habitual de llits de crítics per totes les patologies que té de normal el nostre sistema sanitari i que és un sistema gran i robust que té moltes unitats. Per tant, són xifres grans, són xifres importants, per això hem de vigilar moltíssim com es comporta l'epidèmia per no tenir rebots que ens comprometin altra vegada doncs, aquesta capacitat de crítics. Això ha sigut un esforç enorme per part de moltíssima gent i que, per tant, hem de mirar de no posar en cap moment risc aquest esforç. L'esforç, els espais, els llits, tenir cura a les residències, la feina de l'atenció primària és ingent i els professionals que hi treballen, evidentment, també hem intentat donar-los tot el recolzament possible. En primer lloc, també intentant doncs, fer una gestió emocional d'aquesta crisi a tots els nivells i també de cara als professionals que hi treballen. Això ho intensificarem dia rere dia perquè crec que és molt important fer una bona gestió. De cara als professionals, doncs, són en 33 hotels que hem habilitat per professionals, més de 15.000 pernoctacions que ja s'han pogut donar des del 25 de març que vam començar no, davant d'aquesta situació excepcional de la Covid-19. Són 5 hotels a la ciutat de Barcelona, 6 hotels a la Metropolitana Nord, 8 hotels a la Metropolitana Sud, 4 hotels a Catalunya Central, 4 hotels a Girona, 4 hotels al Camp de Tarragona i 2 hotels a Terres de l'Ebre, recordo, disponibles per professionals més enllà dels hotels i tots els espais habilitats, evidentment, pels pacients. S'ha de tenir cura dels nostres pacients i nosaltres també hem de tenir cura dels professionals. Ho intentarem fer al màxim i en tot el que puguin necessitar les persones que treballen a residències, les que treballen a l'atenció primària i les persones que treballen als hospitals. Res més, recordar aquest agraïment enorme en un dia com avui, un dia d'una diada de Sant Jordi, que malgrat pot ser molt més trista que altres anys, l'hem de recordar que també l'estem vivint amb molta solidaritat, com sempre hem fet a les diades de Sant Jordi. Molt bé, doncs, em faig una valoració que han fet una rectificació acostant-se a la proposta i al treball que s'havia fet des del Govern de la Generalitat de Catalunya per part del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, que té competència en infància i adolescència, que n'és responsable de la protecció de menors i que això inclou les persones fins a 18 anys i que, per tant, doncs, nosaltres havíem establert uns procediments perquè aquest desconfinament, aquesta sortida dels menors d'edat, pogués ser feta de la forma més segura possible i respectant aquests criteris, Marc, i aquests criteris base que havíem fet. Bàsicament, ells no diferencien de franges horàries, diuen de 9 del matí a 9 del vespre. Nosaltres vam considerar que havíem de tenir en compte aquelles hores lectives doncs que també les escoles no, han posat a disposició materials i algunes hores perquè els nens i nenes i adolescents poguessin estar doncs, fent feines lectives a casa i també, sobretot, vigilar molt amb els horaris d'entrada i sortida de les feines, que no hi hagi possibilitat d'aglomeració. L'objectiu és quanta menys gent alhora millor en el carrer i, per tant, hi pot haver diferents mètodes que puguin doncs, complir amb aquest objectiu i a nosaltres ens va semblar que aquestes franges horàries doncs, eren importants. Per tant, venen cap al nostre territori i respecte doncs, als 14 anys, el que diuen és, més enllà dels 14 anys, podran fer el mateix que feien els adults, si tenen permís i, per tant, poder sortir. Jo crec que hem de tractar la infància i l'adolescència com a subjectes, no només per la decisió, sinó que tenen drets. I aquest és el nostre marc sempre que ha sigut d'actuació i de treball, molt més que com a permís i com a objectes i com a decisions no, superposades per part d'altres persones. Per tant, ens mantenim doncs que els 18 anys és una franja correcta perquè tenim aquestes competències de la protecció de menors de vetllar pels seus drets i de tractar sobretot a les persones, ni que siguin menudes, ni que siguin menors, doncs com
a subjectes i respectar-li molt els seus drets. Jo crec que això és realment molt important. Nosaltres continuarem donant les recomanacions, moltes d'elles, moltes de les que ha explicat l'Estat espanyol, doncs s'adequen a les recomanacions que nosaltres vam fer en la nostra proposta, que tornarem, evidentment, a debatre en el Procicat. Avui, 977 persones estan ingressades en llits de crítics per Covid. És el primer dia des del 25 de març que baixem de les 1.000 persones ingressades a crítics per Covid. Per tant, això, aquesta rebaixa, vol dir que els hospitals, sigui Bellvitge, sigui uns altres, poden anar recuperant alguns llits també de crítics, doncs, per a altres patologies molt necessàries també. Per tant, no tinc les dades ara concretes de Bellvitge, però sí que li podem mirar quina evolució de llits de crítics ha tingut de llits d'hospitalització convencional i veure com s'està fent aquesta recuperació de llits. Però vull recordar, aquesta recuperació és molt i molt lenta. Continuem amb aquestes 977 persones ingressades avui, tenint un 167% de persones ingressades per sobre de la capacitat normal que tenia el nostre sistema sanitari de llits de crítics. Això és moltíssim. Això dona una idea de l'abast, no?, d'aquest esforç ingent del sistema sanitari per poder atendre tothom. En aquest cas estic parlant dels llits de crítics. Però això ho podem traslladar a tot l'àmbit sanitari i social, també de les residències. Aquest esforç enorme que estan fent, doncs, totes les persones que hi treballen.